Quin és el mite més gran de la història de l'òpera? Probablement Maria Callas. Però per què Maria Callas és el mite més gran de la història de l'òpera? D'entrada perquè va ser una artista d'unes dimensions absolutament estratosfèriques. Però també perquè va ser una dona que va morir jove però sentint-se vella, i va ser una dona que va morir sent-ho tot i havent aconseguit commoure i tocar el cor del món cantant, però sense veu i sense esma per continuar-ho fent. Maria Callas, una tragèdia grega. Aquest és el títol del nou espectacle, concert de Simfonova que farem aquí, al Teatre Cursal de Manresa, el dissabte, dia 15 de novembre, amb tot, orquestra simfònica, cor, els cantants solistes, amb el Marcel i en aquesta ocasió també amb l'extraordinària Montse Guallart. És que necessitàvem la Maria Callas a l'escenari. No us ho perdeu, que us asseguro que val la pena.